Però jo, en qualsevol cas, el rei d'Espanya, jo voldria, i sobre aquest tema, voldria ser molt clar. Mai no és tard per demanar perdó. Però Felip VI ja no és el rei dels catalans. I, per tant, em sembla molt bé que faci o que pretengui fer aquest gest, ja veurem en què s'acaba concretant, però nosaltres hem deixat molt clar quina és la nostra posició respecte al rei d'Espanya. Aquí no pensem invitar a cap dels actes que nosaltres organitzem i no pensem assistir a cap dels actes que la Casa Reial ens vulgui convocar. Tornaríem a demanar-li i fins i tot si volgués venir al Palau de la Generalitat el rebríem molt de gust, el rei d'Espanya, i li demanaria i voldria que vingués per explicar-li la gravíssima situació política que viu el país. Insisteixo, on hi ha presos polítics, on hi ha exiliats, on hi ha milers de catalans encausats, on el dret a l'autodeterminació de Catalunya està criminalitzat. Jo volia explicar-li això al rei d'Espanya, no he tingut oportunitat d'explicar-li, i bé, però des d'aquest punt de vista jo estic disposat a explicar quina és la gravíssima situació que viu Catalunya a qui sigui, inclòs el rei d'Espanya. No sóc ningú per dir-li a la ciutadania el que ha de fer. Jo penso que a aquest tema jo li donaria una importància molt relativa. Sincerament, l'altre dia a Tortosa, arran d'una altra visita que es va fer, em sembla que va marcar molt bé un cert camí. Va semblar molt bé el que va fer el poble de Tortosa amb la visita de la senyora Arrimadas, i suggeriria que aquest és un bon camí a explorar, però evidentment la llibertat d'expressió està per damunt de tot